Biblioteques Públiques de Catalunya. Atena, un projecte que suma. Tasques dels administradors de Millennium i Sierra. Logística del préstec interbibliotecari. El funcionament i els procediments logístics del Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari es troben desenvolupats en el protocol, les condicions d'ús i el mapa nodal del Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari que s'expliquen a continuació. Condicions d'ús. Les condicions d'ús recullen quines són les persones usuàries del servei, els documents que es poden demanar, el funcionament general com la petició, recollida i retorn dels documents, així com la regulació de les incidències o reposicions. Les condicions d'ús les podreu consultar a la web de la Central de Préstec, així com a la Intravip de la Diputació de Barcelona. Protocol. En el protocol del Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari s'inclouen les condicions d'ús que regulen el servei, el sistema integral de transport dels documents, circuits, freqüències, materials de transport, etc., així com els procediments generals del servei logístic, selecció de circuits i transport entre circuits. El protocol el podreu consultar a la web de la Central de Préstec, així com a la Intravip de la Diputació de Barcelona. Mapa nodal. El mapa nodal del Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari conté les biblioteques que participen en el Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari. Tant les biblioteques node, és a dir, que tenen balisa directa, com les biblioteques adscrites que depenen de la seva biblioteca node més propera per rebre o enviar balises a través d'elles. En el mapa nodal, a banda del nom i l'enllaç web de les biblioteques on figuren adreça, telèfon, etc., podreu comprovar si són node directa o biblioteca adscrita, les freqüències de pas, dies, i en el cas de les biblioteques adscrites, de quina biblioteca depenen per les seves balises. Les casuístiques més habituals dels circuits de transport dins el Servei Nacional de Préstec Interbibliotecari són: casuística 1. Balisa de biblioteca Argus Aladí cap a biblioteca Argus Aladí, node directa. Si la biblioteca d'Esterri d'Àneu vol enviar una balisa, tant si és una petició o un retorn, cap a la Biblioteca Central de Cornellà, es mira el mapa nodal i comprova que tenen balisa directa amb dues biblioteques en el circuit de la Generalitat de Catalunya. Llavors s'agafa el material del circuit de la Generalitat de Catalunya, bossa negra, etiqueta de paper, s'embossa el document i es col·loca a la cubeta de correus. Casuística 2. Balisa de biblioteca Argus cap a biblioteca Aladí, node indirecta. Si des de la biblioteca Jaume Vicenç Vives de Roses s'ha d'enviar un document, petició o retorn a la biblioteca El Safareig de Sabadell, es mira el mapa nodal i es comprova que aquesta darrera, el Safareig de Sabadell, no té node o balisa directa. S'agafa el material de circuit de la Generalitat de Catalunya, bossa negra i etiqueta de paper, i es comprova que l'etiqueta amb la destinació correcta sigui a la biblioteca node del Safareig, que és la de Sabadell, Vapor Badia. S'embossa el document. Es col·loca a la cubeta de correus. Quan la balisa arribi a la biblioteca Pont o node, Sabadell Vapor Badia, s'haurà d'extreure de la cubeta de correus, comprovar que el seu destí final és la biblioteca El Safareig de Sabadell i col·locar-ho a la caixa del circuit municipal de Sabadell. Casuística 3. Balisa de biblioteca Aladí, indirecta, cap a biblioteca Argus. Si des de la biblioteca Districte 2 de Terrassa, que és biblioteca adscrita i no té node directa, es rep una petició o s'ha de retornar un document o balisa a la biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa, node directa, es mira el mapa nodal i es comprova que aquesta no té node o balisa directa. S'agafa el material de circuit de la Generalitat de Catalunya, bossa negra, i es comprova que l'etiqueta amb la destinació sigui la de la biblioteca Marcel·lí Domingo de Tortosa.
En aquesta etiqueta, però, hi figurarà quina serà la biblioteca node o pont, que en aquest cas és terrassa, central. En l'etiqueta hi haurà de figurar el pas o la biblioteca node. Fet això, s'embossa el document i es diposita a la caixa del transport municipal. Quan la balisa arribi a la biblioteca pont o node, terrassa central, s'haurà d'extreure de la caixa del circuit municipal i col·locar-la a la cubeta de correus. Atena, un projecte que suma. Biblioteques Públiques de Catalunya. Diputació de Barcelona. Generalitat de Catalunya.